A l'últim vídeo parlàvem sobre experimentació animal, però què passa amb la psiquiatria i la salut mental? En alguns casos, la sintomatologia no és tan clara ni orgànica com en malalties metabòliques o oncològiques, ja que formen part d'una experiència molt més subjectiva. Al·lucinacions, canvis en l'estat d'ànim, deliris, pensaments intrusius... Aquesta sintomatologia es podria avaluar a través d'una conversa, però sincerament no m'imagino una persona investigadora conversant amb ratolins o amb mosques per veure què els hi passa pel cap o com se senten. Casualment, en aquests casos s'acostumen a utilitzar models animals, sobretot de ratolins, que tenen un comportament que es podria associar d'alguna manera a aquesta sintomatologia, com per exemple alteracions en el cicle del son o en el seu comportament que es podrien associar o recordar les que es donen en persones que pateixen aquest tipus de malalties. De totes maneres, el que es fa més en aquest àmbit són estudis o assajos clínics directament en persones que pateixen les malalties, en els que d'una manera controlada i sota l'atenta supervisió d'un comitè d'ètica s'estudien possibles causes o possibles tractaments que poden millorar la seva qualitat de vida.